Hola a tothom, avui sóc aquí per parlar-vos de Marí, de Maria Mercè Roca, que és l'última novel·la que m'he llegit, la primera de 2024. M'ha semblat genial, o sigui, increïble, obra del 2023, que si he de resumir amb una paraula, seria colpidora. Per mi, brutal. No faig spoiler perquè realment està a la contraportada. La personatge, la protagonista principal, que es diu Marí, escolta veus al seu cap. Per tant, tractem el tema de les malalties mentals. Però és que el narrador, que és en segona persona, i quan aneu llegint ja entendreu el per què, et traspassa molt bé la sensació. O sigui, jo he empatitzat amb aquestes persones que pateixen una malaltia com aquesta, i m'ha semblat que hi ha un món aquí, el món de la Marí, que és brutal. O sigui, una sensació de mil coses al cap a la mateixa vegada que... Uau! O sigui, és que em deixa sense paraules, no ho puc definir, i això és positiu, si em passa. He de dir que m'ha agradat moltíssim, i una de les coses que ha fet que m'agradi ha sigut, primer, la protagonista, la Marí, crec que té un món interior que és supersensible i és molt maco. I també m'ha agradat molt el personatge de l'avi, que quan el llegiu el llibre ja el coneixereu. També m'ha semblat molt tendre. I una altra cosa que m'ha ajudat molt a llegir, perquè me l'he llegit com en 2 dies, o sigui, rapidíssim, no podia parar, és que l'estructura és de capítols molt breus, i per tant tu pots parar quan vulguis o pots reprendre la lectura, però ja us dic que enganxa perquè vols saber més què pensa, què passa. I res, recomanadíssim, ja ho sabeu. Adeu!